Hola, sóc en Ventura Pons, us saludo. Soc català del Principat, però amb aquesta història del senyor Huerta i la LOMSE em sento com un indi americà. No? Quan els espanyols van arribar a Amèrica i van imposar l'espanyol, doncs ara aquest senyor també es dedica no únicament a imposar-nos l'espanyol, sinó a canviar tot el sistema educatiu, que no és que te'n vagis enrere com quan jo era petit, que hi havia el franquisme, que el sistema educatiu era un fiasco de collons, no? Que te'n vas enrere amb el temps, no? Ni tots els avanços que van ser la República Espanyola amb el sistema educatiu, etc. Tot això se'ls van dar res, tot això se'ls hi en fot. Els ciutadans se'ls hi en foten. I hem decidit que no, que no, que no i que no. Que no el senyor Wert, que no el senyor Bauzá, que no el senyor Faura i que no tota aquesta colla de... No diré el que digui perquè el que penso, perquè queda enregistrat, però que és el que tots tenim al cap. De manera que endavant amb la lluita, que és llarga, però tenim raó, i quan es té raó a la vida es tira endavant i es guanyarà, perquè és una qüestió de sentit comú. Estem a Europa, no se'ns pot tractar d'aquesta manera. Bé, jo no soc gens fonamentalista amb el tema de la llengua, soc dels que crec que a Catalunya anem bastant bé en aquest tema, però també penso que les Balears és un tema en el qual crec que la llengua realment, el català està en perill i que allà sí que em torno una mica bel·ligerant amb el tema. Teniu tot el meu suport per defensar el català a les Balears. Sé que la gent, els mallorquins i la gent de les Balears no us deixareu en cap moment vèncer en aquest tema. Tenim una llengua preciosa, jo vaig a les Balears 3 cops l'any i sentir-vos parlar en mallorquí, en menorquí, en ibisenc, en formenterenc, per mi és una joia, no ho perdeu. He de dir als poders públics i als responsables de tot el desastre que s'està produint en aquests moments a nivell de llengua, d'educació i evidentment també de tracte a la cultura, la col·lectiva i la individual de tots nosaltres, que la història acabarà descobrint que van intentar fer malbé i no ho aconseguiran, el que és un patrimoni enorme. Vull dir que siguin conscients que estan condemnats al fracàs, que la societat no es deixarà arrasar de cap de les maneres els seus valors i que, en definitiva, la història els hi demanarà raons, que pensin que el seu triomf pot ser o semblar momentani, però a la llarga estan condemnats al fracàs, perquè nosaltres tenim tot un passat, un present latent i un futur molt gran per expressar-nos, i evidentment tenim totes les de guanyar. Si volem, podem. I del Fermí, què li hem de dir amb aquest cap de fava d'en Bert? Ai, què li hem de dir amb aquest cap de fava d'en Bert? Doncs que esperem que un dia o altre la justícia, no sabem si la justícia és tan justa a vegades, però sí que com a mínim la història l'acabi jutjant per totes les malifetes que està fent i per tal com està tractant a les Illes Balears. Sí, perquè treure la música, la filosofia de les escoles és treure l'aliment de l'ànima. Què hem de crear? Hem de crear directors de bancs o persones? Les escoles per què serveixen? Tu què diries? Jo no sé què dir, a mi se m'han acabat les paraules amb tot això, però la veritat és aquesta. Doncs diguem-li, plega, home, plega, i deixa treballar els docents. Els que hi entenen són els mestres, que triïn els mestres, que decideixin els mestres. I un record molt carinyós amb Bauzá. Això. Que bé, què t'hem de dir? Que vagin els toros. Sí, i ànims. Els docents vinga, endavant. ensenyar i valtros els toros, home, vinga. Adéu.